arribat la calor i quan fa calor comencem a pensar en plats d'estiu. I què vol dir plats d'estiu? Doncs senzillament dues coses. Sobretot que siguin frescos i fàcils de preparar. Si a més hi posem una component saludable, tenim el plat d'avui. Avui farem lasanya de seitons i mató. Nosaltres agafarem plaques de caneló per fer lasanyetes individuals, tonyina, salsa de tomàquet, mató, seitons en vinagre i per fer la salsa agafarem unes 10-12 olives negres sense pinyol, oli d'oliva, vinagre de Mòdena, sal i pebre blanc. Amb aigua bullint i amb sal i tiraré ara les plaques de caneló. En necessitaré 12, de fet, però com que sempre se'n trenca alguna, les poso tot al paquet, que són 20, i això ha de bullir entre 10 i 12 minuts. He escorregut les plaques de caneló i ara les he posat amb aigua amb gel per intentar que no se'n trenquin. I abans de fer-les servir les escorreré ben escorregudes. Mentrestant anem a preparar la salsa. En un pot hi tiraré 10 olives, hi tiraré uns 50 mil·lilitres d'oli, també hi tiraré una mica de sal i una mica de pebre blanc i una cullerada de vinagre de Mòdena. I ara faré, amb la batedora, faré la vinagreta. Un cop escorregudes les plaques de l'aigua freda, les he posat sobre un drap blanc, que és com ho feien les nostres mares, i ara ja començarem a muntar la nostra lasanya. Poso 2 plaques de caneló, per sobre hi poso una mica de tomàquet, jo ho faig amb tomàquet cru perquè el trobo molt gustós. Si volguéssim també podríem fer-ho amb tomàquet fregit, amb salsa de tomàquet. Per sobre hi tiraré una mica de tonyina. A continuació hi posaré el formatge, el mató, que intentaré fer uns tallets fins i posar-los aquí sobre. I ara ja ens queden aquí només posar-hi els seitons. I aquest és un plat, a part de fresc, gustós, molt saludable. I un cop tinc feta aquesta part, vaig a muntar el següent pis. Placa i placa. Tornaré a posar-hi el tomàquet, la tonyina, el formatge i els seitons. Ja la tenim muntada i ara ens queda tirar-hi la vinagreta d'olives que hem fet per sobre. Això ho podem menjar ja immediatament o deixar-ho una estoneta a la nevera i menjar-nos-ho ben fred, com ens agradi més. I aquí tenim la nostra lasanya de mató amb seitons. Molt bon profit!